Doncs estem amb Marina Carré, l'MVP de Palcam en la victòria avui contra Tau. Un altre partit que supereu els 70 punts. Sembla que sou imparables, no? Quina és la clau d'aquest ritme que porteu en cada partit? Sí, bueno, la veritat que som un equip molt intens i primer estic molt orgulloses, com sempre, molt orgullosa del meu equip i ja sabeu sumar i la clau és bàsicament doncs, jugar com un equip, no? I tenir ganes a l'hora de jugar i res, això. Com ets capaç de jugar amb aquestes senzillesa quan jugues? Perquè nosaltres, en teoria, en les estadístiques no portem les recuperacions, però les hem anat comptant. N'has sumat 6, més de 10 rebots, has estat a punt d'arribar als 30 punts. Com ho fas, Marina? Com jugues tan bé? No sé, també gràcies al meu equip, no ho faig sola. Però sí, no sé, molta pràctica potser també i la il·lusió que em fan de jugar. Ara ja hem passat a quarts de final, les expectatives són molt altes, no només entenc de vosaltres, sinó a prop de l'equip col·legial. Quin és el vostre objectiu? És la meva pregunta aquí. Allà guanyar, no? Com tot, sí. La veritat que tenim moltes esperances, molta fe i jo suposo que guanyarem, som un equipàs i ja seguir cap endavant. I per tancar-ho, tens alguna preferència contra qui jugar? Algun equip que diguis, va, aquest, pel motiu que sigui? Però tinc una companya, la Sofia, que juga al Badruna i em feia molta il·lusió. Sí. Doncs perfecte, moltes gràcies Marina, l'MVP avui de l'Escola Palcam.